El Víctor pesca sovint al riu, sempre en zones de pesca lliure sense mort. La Marta és una amant de la natura i li agrada passejar per la vora dels rius. El Quim és un apassionat dels animals i li encanta fotografiar-los. El Víctor, la Marta i el Quim tenen una cosa en comú. Utilitzen l'app RiuNet. Ah, i una altra cosa, esclar. Tots tres som família. Primer de tot ens localitzem. Així sabem on som. I ja podem començar. Per començar, cal observar si corre aigua pel riu. De vegades, on ara l'aigua flueix, després deixa de fer-ho i s'hi mantenen basses o el riu s'asseca. Sabem si això canvia al llarg de l'any? Sí. De fet, el Víctor no ve a pescar a l'estiu perquè el riu està sec. Es tracta dels rius temporals. Ara és el moment de fotografiar el riu i començar els tests. Per esbrinar si el règim hidrològic del riu és natural o degut a l'acció humana, hem de saber quanta aigua se'n treu. Observarem les infraestructures i usos de l'aigua pròxims al tram del riu on som. Ens centrem en la zona de ribera. Cal fixar-se en la vegetació. Valorem si la vegetació és contínua al llarg de la ribera. El tipus de paisatge adjacent. Observem si hi ha brossa i si el riu està canalitzat. I identifiquem el tipus de substrat, el nivell de profunditat i la velocitat de l'aigua. També ens fixem si hi ha elements com ara algues, fullaraca, arrels, molses i troncs. Per estudiar la fauna del riu, cal que anem ben equipats i que portem els estris adients. Al voltant de les pedres és on s'acumulen més invertebrats. Per fer el mostreig, n'agafem unes quantes amb l'ajuda de la xarxa i les col·loquem a la safata. L'objectiu és d'aconseguir uns 50 invertebrats. L'app ens ajuda a identificar els tipus d'invertebrats més habituals que hi podem trobar i que són indicadors de la qualitat ecològica. I si el riu està sec? En aquest cas, no hi podrem observar la fauna, però sí que podrem fer la resta d'avaluacions. I ja ho tenim tot. És fàcil, oi? Ara només queda enviar-ne els resultats. Totes aquestes dades van a parar a un ordinador que gestiona un equip d'investigadors de la Universitat de Barcelona. Abans de fer-les públiques, l'equip d'investigadors valida les dades rebudes. El resultat de tot plegat són els mapes de l'estat dels rius. Amb RiuNet aprendràs, faràs de científic, contribuiràs a la millora de la qualitat dels rius i, sobretot, t'ho passaràs molt bé. Amb RiuNet, els rius són a les teves mans.